amb una expressió que crec que pot resumir l'essència, l'objectiu d'aquesta ponència, que seria, igual que els llibres, sovint a les persones ens sentim jutjades per la portada més que per les nostres històries interiors, no? Més que el que som en interior. No sé si això alguna vegada heu tingut aquesta sensació, però normalment tothom en algun moment de la seva vida ha sentit que se'ns jutjava més per el que semblàvem que sense conèixer-nos tot el que hi havia darrere. Quan em van demanar que fes aquesta ponència, la qual agraeixo doncs enormement, perquè ja hi ha una història d'acompanyament anterior, no?, en la guia que avui es presenta, que vaig fer amb molt de gust i descobrir molta riquesa en les persones que l'han estat preparant i que avui us estan explicant, doncs vaig pensar, què puc explicar sobre l'apoderament, no?, i sobretot què puc explicar en com podeu acompanyar a les persones, que normalment és l'objecte de la vostra feina, què us puc explicar. I llavors vaig pensar que, més que explicar-vos el què, crec que el que havia de remarcar o subratllar és ajudar-vos a descobrir el que ja feu dia a dia, segurament, sí? A valorar el que ja feu dia a dia. Per tant, aquesta ponència no va tant de donar consells, de dir-vos què heu de fer o què no heu de deixar de fer, sinó que va... crec que això s'acopla una mica, no? Sí, això molesta una mica, no? Ara? Potser si m'ho agafo aquest, no? Sí. Gràcies, Oriol. Ara parem aquest. I ara? És que fa soroll, però aquí, m'ha de posar aquí. Ara sí? Sí? Vale, perfecte, doncs ja està, fem així, no passa res. Bueno, com es deia, com us deia, no? El preparar, el temps que porto doncs elaborant, construint, quin és el missatge principal que us volia donar, doncs vaig arribar a la conclusió que no es tracta tant de donar consells sobre què fer, què no fer, quines coses, quines pràctiques, tot i que intentaré, com sempre, que sigui alguna cosa molt, molt pràctica, sinó que el que farem serà un acompanyament a que descobriu quines són les coses que ja esteu fent, no? Que esteu construint ja en la vostra feina diària amb el treball dels interns, perquè evidentment sou vosaltres qui teniu molt més coneixement sobre aquest tema. Sí? El que passa és que posar paraules, posar estructura, sovint veig que ajuda a que això es construeixi d'una altra forma. Per tant, aquest seria l'objectiu principal. Moltes gràcies al Centre d'Estudis, especialment a la Sònia, a l'Oriol, a totes les persones que esteu a la comunitat i a les persones que esteu aquí. Sí? Comencem? Em dic Maria Fontal, soc formadora i coach de carrera professional i llavors acompanyo persones principalment doncs, a fer un pas endavant o a construir la seva vida laboral des d'un sentit, diguem. Sí? Molt bé. Comencem amb el tema del que parlarem principalment, no? L'apoderament. Com acompanyar en l'apoderament als interns? Doncs per començar això, comencem amb un parell de definicions perquè sapiguem de què estem parlant. Sí? Necessitava posar alguna definició formal i he agafat dues que m'agraden especialment. La primera és aquesta, que diu que l'apoderament és un procés per mitjà del qual es dota un individu, una comunitat o un grup social, o sigui, parlem de persones, col·lectius o col·lectius més grans, d'un conjunt d'eines. Sí? Per tant, és una cosa pràctica també, és una cosa que té una acció per augmentar la seva fortalesa, parlem de fortaleses, les seves capacitats i el seu potencial, és a dir, el que potser ara no és, però pot ser. Hi ha una altra també que m'agrada molt que diu que és un procés a través del qual les persones assumeixen el control de les seves vides. O sigui que aquí ja veurem la definició que crec que és important per transmetre el concepte del que avui estem parlant és aquesta que diu que és un procés, novament, he subratllat les dues paraules procés, perquè és un procés a través del qual les persones assumeixen el control de les seves vides. Per tant, ja comencem a veure que això d'apoderar-se té a veure molt amb mi, no només amb el col·lectiu al qual em sento pertànyer, per adquirir habilitats i ser reconegudes per elles.
augmentant la seva autoestima, sí? Aquí ja parlem de conceptes molt més personals, solucionant els seus problemes i desenvolupant l'autogestió. És a dir, solucionant els seus problemes, o sigui, aquest poder per què m'ha de servir? M'ha de servir també perquè hi hagi un canvi i pugui veure alguna evolució positiva en el que sóc i en el que faig. Sí? A mi m'agrada parlar del procés d'apoderament com això, un procés. Un procés vol dir que és una cosa que no és instantània, que no és espontània, que no és algo que s'adquireix d'un dia per un altre, que avui tinc un cert nivell de poder i demà m'aixeco i estic totalment apoderat en l'àmbit de la meva vida. No, això es va construint. Per tant, vol dir que requereix d'unes qualitats específiques. Les principals, en la meva opinió, serien l'optimisme i la confiança, sí? O sigui, no un optimisme desbordant, sinó un optimisme des de pensar, més aviat tenir una inclinació cap a si es pot, no? O sigui, una certa confiança de que ho podem assolir i que podem, per tant, acompanyar a que altres persones ho assoleixin amb nosaltres. Sense això és molt difícil avançar per raons que després us explicaré. Però també realisme i perseverança. I a vegades que el punt d'idealisme que ha de tenir aquest apoderament no xoqui o no decaigui quan trobem les primeres dificultats o moltes dificultats que podem trobar pel camí. Perquè quan una vegada s'intenta apoderar-se o un col·lectiu intenta apoderar-se, inevitablement es trobarà amb resistències pròpies i externes. Per tant, la quarta qualitat, diguem, per mi imprescindible en aquest procés és la perseverança. És la que potser millors resultats ens donarà. Aviam, ara? Sí, no? Bueno, ara, mira, ara tenim tam-tams aquí de fons animant la presentació, que no està malament. Sento perquè no em veureu tant allà al darrere. Val. Mira, que me'l menjo. Sento perquè allà darrere no ens veurem tant, però sí, haureu de fer així una mica. Sí, ara se sent bé i no... Perfecte, no? Sense sorolls. Va, doncs ho fem així, si us sembla. Val? Molt bé. Sí? Perfecte, no passa res, tenim alternatives, això és important. Mireu, a part del concepte d'apoderament, sí, el que us he comentat, no? Resumim una mica, és un procés, vull dir que porta un temps, tant el propi com el de les persones que pugueu acompanyar en aquest procés, significa dotar d'unes eines, significa millorar l'autoestima, significa veure el potencial per desenvolupar-lo, sí? Totes aquestes coses tenen a veure amb l'apoderament, però abans de continuar avançant en aquest concepte, pensava que valia la pena una mica aturar-nos sobre el concepte de poder en si. Per què? Doncs perquè quan parlem de poder vaig veure que principalment hi havia com dos maneres d'entendre aquest poder. No? Un seria el poder sobre, que és un poder que un pot entendre com un poder negatiu, no? És, diríem, com aquesta capacitat que tenen algunes persones o alguns col·lectius d'afectar els resultats, però fent servir la seva voluntat per sobre de la persona a la que han d'apoderar. És, per tant, un poder controlador. Evidentment, en aquesta ponència no parlarem d'aquest tipus de poder, al contrari. Sí? Aquest poder és un poder que més aviat el que fa és limitar, sí? Limitar el dels altres.
no és aquest, no és el poder en sentit negatiu, sinó que parlem del poder per. Per què? Doncs perquè una persona, un grup, un col·lectiu, no?, pugui, mitjançant estimular la seva activitat, doncs incrementar el seu ànim, és un poder generatiu, és un poder productiu, sí? És un poder que ens ha de portar a construir alguna cosa. Tota la ponència parlarem d'aquest segon tipus de poder. Quins altres conceptes? Crec que hem donat amb la clau, molt bé. Gràcies, sí? Vale, ara podem fer una metàfora amb això que està passant i l'apoderament, no? Fantàstic, veus? Entre tots. Doncs acabem construint una realitat millor, gràcies a tots. Molt bé. Altres conceptes que tenen a veure amb apoderar que ens ajudaran a construir. Per exemple, qüestions que us deixo. Que, sí, aquí sobretot, més que parlar jo, explicar moltes coses, etc., també construirem una mica aquesta ponència entre tots. Per tant, us faré preguntes del tipus, la pregunta molt clàssica, no? La persona apoderada neix o es fa? No? Una altra qüestió per la reflexió és com modificar la imatge d'un mateix i les creences sobre els teus drets i les teves capacitats, no? I de les persones que acompanyes. Una altra reflexió seria com desafiar els sentiments d'inferioritat. Veus? Us vaig fent pistes de per on ha de passar aquest apoderament. No? I la darrera seria com ha de ser el vostre acompanyament, és a dir, com facilitar les condicions externes que permetin aquests canvis, perquè evidentment un pot treballar molt per autoapoderar-se, però també l'entorn ho ha de permetre, si no és molt complicat, sí? Ja us puc dir. Per tant, vosaltres, com a persones externes que acompanyeu aquest apoderament dels interns, com heu de fer aquest acompanyament? Anem a veure-ho. Mireu, podem distingir també entre apoderament col·lectiu i individual. És a dir, com a col·lectiu, com valora la societat el col·lectiu al qual et sents pertànyer? Allò que dèiem al principi, no? el que us deia de jutjar per la portada o jutjar més per la història de cadascú. Doncs quan nosaltres pertanyem als diferents col·lectius, familiar, cultural, laboral, etc., a vegades ens identifiquem amb aquests col·lectius. És a dir, no només pensem que forma part de la nostra vida, sinó que a vegades fins i tot ens arriba a un nivell d'identitat, no? Per tant, canviar aquest nivell d'identitat sempre serà molt més complicat que si no sento aquesta pertanyença d'una manera tan forta. És a dir, ho il·lustro amb una frase o amb un concepte que alguns de vosaltres ja coneixeu, que és quan jo parlo en termes de ser o de tenir, en el sentit de si jo, per exemple, dic soc un intern en un col·lectiu penitenciari, o estic intern, sí? No és el mateix dir no tinc llibertat que no sóc lliure, sí? Perquè evidentment a la nostra neurologia li costarà molt més fer el pas de sortir quan aquesta creença està arrelada a nivell d'identitat que quan la tenim en el nivell del canvi, del tenir una cosa per una altra, no? O quan jo puc dir soc monitor artístic, no és el mateix que treballo de monitor artístic, no? Doncs, perquè un canvi seria com més fàcil. Per tant, també què passa quan el col·lectiu al qual sento pertànyer, doncs la societat té associats certs conceptes negatius. Doncs no és el mateix, a vegades el concepte que puc tenir quan jo em presento en una reunió i dic soc, no sé, advocat o metge o, no?, alguna professió que la societat pugui pensar que es valora i que contribueix d'una manera significativa, a quan jo haig de presentar-me per una condició que he viscut temporalment i la presento com si fos la meva identitat, no? Doncs canviar això és molt més difícil, no? I això evidentment no apodera, sinó que fa el contrari, no? Per tant, té a veure també amb un apoderament a nivell individual, que és el permís per ser o per fer. Sí? Estem parlant molt a nivell conceptual encara, val? Però necessitava com posar el marc, no?, la referència de què es parla quan es parla d'apoderament, i després anirem a qüestions més pràctiques. Sí?
Apoderar-me per què? Doncs apoderar-me per apoderar. O sigui, al final, quan parlem de com acompanyar altres persones per apoderar-les, parla del meu propi poder, de com situar-me, no? En què? Doncs en el poder de la meva pròpia vida. Al final ho reduïm al meu lideratge, o sigui, lideratge personal. Sí? Jo puc tenir un lideratge sobre un col·lectiu en el sentit de acompanyar, construir, col·laborar, fer anar endavant, que em segueixin, etc. Però, evidentment, el que sí tenim tots sempre és el lideratge propi, no? El lideratge de les nostres pròpies qüestions, de la nostra pròpia vida. Llavors, com fem aquest lideratge és potser la primera font indispensable per saber com poder liderar els altres, fins i tot com a model, com servint de model. Per tant, aquí parlarem en primer terme molt més d'aquest tipus de lideratge. El que desenvoluparem a continuació serà més aquest tipus de lideratge. I ens farem qüestions com, per exemple, en quins aspectes de la meva vida puc ser lliure? On està el meu poder personal? Com el sento? Com el perceben els altres? Hi ha distorsió entre com penso o quant poder penso que tinc i quan els altres em concedeixen? Perquè si hi ha una distorsió vol dir que aquí hi ha alguna cosa a ajustar, sí? Com a mínim, a treballar. Com es fa això? Doncs, mireu, la manera més ràpida, entenem, coses ràpides, hem dit que era un procés, per tant, però la manera més directa potser és apoderar o guanyar poder a través de conèixer les meves fortaleses i utilitzar-les. I quan dic les meves, dic les vostres o dic la de les persones a les que acompanyem. És molt complicat construir una parcel·la de poder personal sense saber en quins pilars em puc recolzar, no? O sigui, amb quines coses conto. Les meves fortaleses al final són les meves eines. Per tant, si no les tinc identificades, ja és complicat que les pugui desenvolupar. I una vegada que les tinc més identificades o més interioritzades, a partir d'aquí encara queda una feina important de desenvolupar-les, de posar-les a la pràctica, d'oferir-les. Sí? A vegades quan entro en aquests temes de fortaleses o talents o habilitats, etc., hi ha persones que noten una certa resistència. Sí? Pues perquè en primer lloc molts cops no estem acostumats a parlar amb aquests termes, a vegades també s'associa a una part que no té res a veure, que és la vanitat o no, l'ego, que està allà molt crescut. O... No em refereixo a això. A mi m'agrada parlar de fortaleses com a talents o dons, en el sentit de que, bueno, com la pel·lícula de, no sé si heu vist un fragment de la pel·lícula de Spider-Man, en el que ell dubta, bueno, està en un moment molt crescut amb els seus poders, quan els acaba de descobrir, no? I el seu mentor li diu, recorda que qui té un gran poder també té una gran responsabilitat. Llavors, en aquests termes, a mi m'agrada parlar de fortaleses com, en primer lloc, tots tenim fortaleses? Sí, tots tenim fortaleses. Sí? No hi ha persona que no en tingui, no hi ha persona que no tingui un talent. Per tant, vosaltres, els interns, tothom. Sí? I a més, quan la tens, tu decideixes què fas. La desenvolupes, els altres es beneficien o no, o te la quedes, no fas res amb ella, vull dir que en realitat hi ha una responsabilitat aquí associada. Sí? Ja hi ha bastants estudis a nivell d'universitats, etc., que han demostrat, no, des de la psicologia, que la persona creix molt més i fa un recorregut bastant més enriquidor quan es centra en les fortaleses que en les limitacions, que en les debilitats. O sigui, sempre m'agrada explicar que bueno, aquesta metàfora de l'ampolla mig plena, mig buida, doncs tu et pots fixar en la part que et falta, en la part que ja tens plena, i jo el que penso és que t'has de fixar en tot, o sigui que a l'ampolla li falta una part i que no arribem mai a omplir-la, no? I que també tens una part. Però sembla ser que anar afegint, omplint, diguem, o fixant-te més en el que ja hi ha, ajuda a créixer més ràpid.
Això jo ho deixo aquí com a una dada. I després també doncs perquè hi ha un tema d'ecologia, de cost i temps. És a dir, quan tu tens una debilitat o tens una creença, si és molt, molt, molt limitant, si està bloquejant part del teu creixement o del teu apoderament, doncs evidentment s'ha de treballar perquè si no, no avances. No? Però si no és així, doncs dedicar tot el temps i els esforços que requereix doncs, construir o canviar una debilitat, és temps i esforços que no pots dedicar a continuar construint una fortalesa. És quasi matemàtica pura. Per tant, aquí hi ha una decisió d'ecologia, sí? Senzillament. I com construïm aquestes fortaleses o com ens fixem? Doncs mireu, aquí agafaré una part que crec que ens ajuda en la metodologia, que és la metodologia del coaching, com que la conec molt bé i la treballo constantment. I aquesta metodologia sobretot és bona, en la meva opinió, per fixar-se fites i objectius per aconseguir alguna cosa. Per tant, l'apoderament també el podem veure com una fita que té un camí, un recorregut i que arribarem a algun lloc. Llavors, per fer això, la primera pregunta que t'has de fer és a on vols anar? O sigui, a on volem arribar? I aquesta seria la primera qüestió que potser us podríeu fer en l'acompanyament que esteu fent diàriament amb la vostra feina. Bueno, a on voleu arribar, on voleu que arribin les persones a les que acompanyeu. Sí? I en aquest sentit, Stephen Covey deia que tota creació es dona dues vegades. És a dir, una en la nostra ment i una altra en la realitat. Això ho saben molt bé, per exemple, els arquitectes, no? Que primer han d'imaginar, pensar, plasmar amb uns documents i després un dia això és un edifici. Per tant, hi ha una realitat prèvia que està creada des de primer decidir cap a on vaig. I com es fa això? Doncs mireu, si posem un esquema, no? Seria primer desclosar aquesta fita en petits objectius. Si jo tinc, per exemple, l'objectiu de guanyar un concurs artístic, doncs jo sé que ja hauré de fer uns passos perquè no podré arribar al dia del concurs i presentar qualsevol cosa que... Bueno, podré fer-ho, però igualment tindré molt poques opcions de guanyar, segurament. Sí? Per tant, el que faig és un planning, una organització, amb qui ho faré, com ho faré. Val? Representat amb un esquema vindria a ser això. O sigui, d'això, en coaching o en programació neurolingüística, se'n diu l'especificació d'objectius i consisteix en, primer, fer una mirada a l'estat actual de les coses. És a dir, preguntar-me, per exemple, on soc, no? Què està passant, o on està la persona o el col·lectiu al que estic acompanyant, i qui soc, no? Quines fortaleses, quines coses em construeixen, i llavors decidir cap a on anar, que seria l'estat desitjat, o fins i tot qui vull ser, com em vull veure d'aquí un temps, d'aquí 6 mesos, d'aquí un any, d'aquí un temps, com em vull anar. I d'aquí surt la pregunta fonamental, que és com arribo, com ho faig això. Doncs ara veurem com arribem. Sí? Ara anirem entrant en el més pràctic. Permeteu-me un incís, perquè sempre quan a vegades a les conferències hi veig persones que estan apuntant i qui vulgui prendre notes, doncs perquè també ajuda a fixar la informació, doncs fantàstic, però si no ho dic malament, aquest PowerPoint estarà penjat. Vull dir que qui vulgui alliberar-se del bol i del llapis també sapigueu que ho tindreu. ¿Vale? Molt bé. Com arribo? Com arribo d'on estic a on vull anar? Com arribo del meu poder al que em vull apoderar en un temps? Com arribo d'acompanyar a les persones a apoderar-se a on vull que en un temps estiguin apoderades? Doncs primer, pensant concretament quin és el meu objectiu. I més important que pensar quin és el meu objectiu és una cosa que se'n diu en programació neurolingüística, que és el meu metaobjectiu. Què és això? El metaobjectiu és: per a què vull això? A vegades també, fins i tot ens estressem algun cop, no? Posant-nos moltes fites, moltes, hem d'assolir això, hem d'arribar aquí, hem de fer això, hem de no sé què, llavors ens omplim l'agenda i quasi no arribem i ens estressem nosaltres i estressem els altres. I, un moment, abans de tot això, abans de l'acció, que és molt important, sense acció tampoc hi ha canvi, és exactament per a què ens estem plantejant això. I és important... novament, doncs per l'ecologia de que tenim el temps que tenim i a vegades no arribem a tot i llavors hem de seleccionar el que ens farà més eficients, o sigui, el que ens farà arribar de la millor manera amb els mínims recursos, i també és molt important, molt, molt més per mi, en la meva opinió, per la motivació. Perquè si tinc un per què poderós,
això m'ajudarà en el dia a dia quan arribin les dificultats, perquè arribaran, sí? Quan arribin els conflictes, quan arribin els no tinc recursos, la... sí, ara aquí no entraré en temes que serien més polèmics, però sí, totes les dificultats que ens trobarem, no? De no em donen, no em deixen, no m'arriben, no, els recursos són escassos, els no sé què, tot això, si jo tinc un perquè poderós, puc trobar solucions, maneres, fins i tot imaginatives, de donar-hi la volta o de perseverar. Si el meu metaobjectiu és dèbil, molt complicat que ho aconseguim. I també és un missatge per les persones a les que acompanyes. Sí? Per què vols fer un canvi? Per què estàs disposat a l'esforç, al temps, al sacrifici que comportarà fer un canvi de sortir, no sé, amb aquesta samarreta, quasi identitat, no? Que tens de veure't com una persona interna, com una persona que pertany a un col·lectiu X, que doncs, això necessito veure. I aquests objectius tenen a veure amb el sentit de la persona i amb el sentit de la vida, últim, no? Doncs per ser lliure, per estar millor, perquè la família confia en mi, m'espera, perquè sí, tenen a veure amb aquestes coses quotidianes i poderoses al final, més que conceptes molt abstractes, sí? Amb una millora essencial, etc. Per tant, primer, una fita, desglossada en objectius, però abans de desglossar-la en objectius és per a què vull aconseguir aquesta fita, per a què com a col·lectiu farem això. Sí? Quan això sigui fort, podrem avançar millor. I ara anem a la pràctica d'això. Sí? Com es fa això a la pràctica? Molt bé. Doncs a la pràctica, com us comentava, de passar de l'estat actual a l'estat desitjat, no? que em faig aquesta pregunta de com arribo, doncs arribo amb dues eines bàsiques, que són els recursos, sí, que tinc, i superant les dificultats, de sentit comú, no he inventat res. No? Tot això hi ha tota una ciència, no? que desenvolupada darrere, però que ara no, bueno, ens aplica el sentit comú. No? Una ciència em refereixo perquè bueno, el coaching ho ha estudiat àmpliament i parla d'un mètode, etcètera, etcètera, vull dir que està basat en una idea intensa, diguem. I també el que haig de veure són les alternatives, o sigui, què faré diferent? Perquè probablement no és la primera vegada que he intentat sortir d'aquesta dificultat. No? Quan la persona té una dificultat, hi ha un poder un impuls, fins i tot de supervivència o de millora, que ens acompanya a tots, que ens recorre a tots, d'intentar sortir de la dificultat, de l'obstacle. No, poca gent està a la dificultat, o quasi ningú, perquè li agradi o perquè vulgui. Sí? Però vol dir que ho he intentat d'unes certes formes, amb un coneixement o d'una manera, i en algun moment s'ha rendit. I ha dit, bueno, doncs això és el que hi ha, i m'adapto, per exemple. Val? Per tant, el que haig de generar són alternatives, ni que sigui de visió o d'acció, o de comportament per poder tenir noves idees. Les alternatives seran bàsiques per poder canviar. Vaig a començar primer per les dificultats. Una de les coses que més dificulten l'apoderament i el canvi cap a l'apoderament són les creences internes i externes. Sí? Per tant, fer un treball amb creences, per mi és segons en quina situació està la persona o el col·lectiu, a vegades és el primer pas, és per on hem de començar. Perquè si tenim creences molt limitants, que se'n diu molt bloquejants, és complicat començar a parlar de fortaleses i d'apoderament. Sí? O sigui, primer hem de veure, mirar cara a cara la dificultat, veure on està el dolor, fins i tot l'obstacle, i apoderar significa poder donar sortida, en primer lloc, a aquest dolor, a aquest patiment o a aquest obstacle, i en segon lloc, les eines per sortir. Sí? Perquè la persona, llavors, quan comença a veure canvis, en aquest sentit, comença a tenir un altre tipus de visió o de creença sobre ella i sobre el món que l'envolta i les circumstàncies, és quan pot plantejar-se: d'acord, quines fortaleses tinc, doncs ara començo a caminar. No? Si no, a vegades pot ser molt complicat. Per tant, si féssim un treball o parléssim de creences, se'n diu que podem dir que de creences n'hi ha de dos tipus. No? Hi ha creences que són limitants i creences que són possibilitadores. Tots tenim creences, tots. Per què? Perquè és una manera
com la nostra neurologia estalvia temps i esforços. Posaré un exemple molt, molt senzill que a vegades es fa servir, no? Una metàfora molt senzilla, que és quan, si us en recordeu, els que conduïu, doncs quan apreníem a conduir. No? Doncs quan apreníem a conduir, al principi teníem el que se'n diu una incompetència conscient, o sigui, sabíem que no sabíem conduir. Sí? Per tant, ens apuntem a una altra escola, algú ens ajuda, tal, tal, val? I aquí doncs, anem molt a poc, ens costa. A poc, quan anem agafant pràctica, diguem, no? i quan anem, traiem el carnet, després quan sabem conduir, doncs aquí al principi el que tenim ja és una competència, o sigui, sabem, sí? Que és conscient, però encara ens sentim una mica insegurs. Després de molt de temps, o després d'un temps, doncs ja conduïm quasi sense pensar, no? Quasi no ens hi fixem ni què estem fent, de manera que a vegades, no? Doncs, surts d'un lloc, arribes a un altre i dius, ai, no sé ni com he arribat, no? Perquè venia pensant en no sé què. Això se'n diu una competència inconscient, o sigui, ja he adquirit de tal forma aquest aprenentatge que ja ni me n'adono el que estic fent, o sigui, no, quan estic conduint no estic mirant, no m'estic dient a mi, no? Compte, retrovisor, compte, l'intermitent, compte, sí? Ho faig d'una manera automàtica. Això per què és? Pues per un estalvi d'energia. El nostre cervell funciona així. Des de que ens aixequem al matí fins que ens anem a dormir, no, perdó, no pensem segon per segon tot el que estem fent. No ho tenim com un diàleg intern, perquè seria llarguíssim, sí? Ens allargaria molt. Doncs amb les creences, el que ha passat és que ha funcionat aquest mecanisme de competència inconscient o de creença inconscient. És a dir, algun dia, per circumstàncies, per experiència a la meva vida, vaig fer un aprenentatge d'alguna cosa i vaig treure una conclusió. Vaig dir, amb aquesta situació el que s'ha de fer és això. Sí? Quan haig d'agafar un cotxe, el que haig de fer és conduir d'aquesta forma. Val? I això es va instal·lant a força de repetir-ho, sí? Fins que arriba un moment que ja no ho penso, però està instal·lat. Sí? És el programa. Sí? Això, per exemple, per cert, és el que treballa molt la programació neurolingüística, programació lingüística de creences en la nostra neurologia. I tots tenim, per tant, creences d'aquest estil. El que passa és que algunes d'aquestes creences que es van formar perquè en aquell moment eren necessàries, fins i tot creences amb experiències molt doloroses, traumàtiques, de xoc, etc., en aquell moment van funcionar. Van funcionar per protegir-me, probablement, per donar-me una sortida, etc. A vegades anem creixent i se'ns queden petites o són limitants. Sí? En aquest sentit, diem limitants o fins i tot bloquejants. Mentre que d'altres tenen el signe contrari, són possibilitadores. En algun moment vaig aprendre que jo puc conduir, aquesta és possibilitadora, de manera que quan jo agafo el cotxe no tinc la mateixa por que el primer dia que vaig seure davant del volant i no sabia com funcionava jo i podria tenir nervis o por. Ara ja no la tinc, per què? Perquè la meva creença en aquest cas és possibilitadora, jo puc, ho sé fer i puc. Sí? Tipus de pensaments o creences limitants, no puc, doncs no tinc experiència, no els agradarà, no tinc els diners, la força, he d'invertir molt de temps, sóc massa vell, massa jove, no? Si és una persona que potser està en un centre, doncs quan surti d'aquí, doncs la societat, el... Sí? Aquestes creences estan instal·lades d'una manera tan forta que funcionem com si fossin una realitat. Aquest és el problema. O sigui que no me les puc qüestionar perquè les tinc totalment interioritzades. Per tant, el treball amb creences, en primer lloc, funciona contrastant, anem a dir així, o qüestionant aquestes creences fortament. M'explico? D'això se'n diu qüestionar els autosabotatges. Sí? Al final són aquestes creences són sabotatges que ens estem fent contínuament. Com les hem construït? Fem una mica més la secció per entendre millor aquest concepte. Doncs mireu, d'una manera molt fàcil, tenim cinc sentits, a nosaltres ens arriba la informació a través d'aquests sentits, no? La vista, el tacte, però no traspassem la informació exactament com la percebem. Sí? Hi ha un filtre entre la realitat, els nostres sentits i la informació que li arriba al nostre cervell, que és la interpretació que faig del que estic veient. A vegades heu sentit a dir que no és tant el que em passa o la realitat amb la que he vist, sinó com la interpreto. No sé si heu sentit aquesta expressió alguna vegada. Doncs és certa
neurològicament parlant. És a dir, una cosa és el que veig, però sempre faig una interpretació d'allò que estic veient. Per què? Per les creences. I segons aquesta interpretació, a més, és com després funciono, o sigui, com em comunico, el que explico, el que faig, sí? Com construeixen aquestes experiències viscudes, és com jo després funciono. De tal forma que podríem dir que les creences construeixen la realitat, no és a l'inrevés. Sí? O sigui, quan jo percebo alguna cosa, tinc una experiència de vida, primer em genera unes emocions. Aquestes emocions em generen uns pensaments i aquests pensaments provoquen unes accions, ja sigui de parlar, de fer, de presentar-me, de moure'm, i aquestes accions són les que creen la realitat. Si jo penso que, a mi m'agrada posar aquest exemple, no? Perquè crec que és una mica clar, imagineu-vos una persona que creu que el món és bàsicament un lloc segur i bueno, en el que pot estar mínimament tranquil·la, sí? Amb unes certes precaucions, però bàsicament pensa que és això. Quan veu, interpreta, pensa la realitat o quan es presenta davant de les altres persones, es presentarà d'una certa forma, sí? De manera que el que estarà fent és transmetre una realitat sobre ella mateixa i sobre el món que l'envolta. Això provocarà que els altres també es comuniquin amb ella amb un cert sentit. Per tant, crearà una realitat al voltant que donarà raó a el que està pensant prèviament. El món és un lloc bastant segur, sí? Perquè a més, el nostre cervell té un mecanisme molt curiós, que és que sabeu que el que fa és buscar les raons de la hipòtesi prèvia que hem formulat i no a l'inrevés. Sí? O sigui, com funcionem és, primer pensem una cosa, i després el nostre cervell s'encarrega de donar-nos la raó, de corroborar, exactament. Sí? Per tant, el que estic fent és, a través dels meus sentits, tindré més en compte les realitats i el que m'arribi, que em doni la raó sobre el que penso. Per tant, tendeixo a oblidar, a no veure, a no recordar el que no em dona la raó. Clar, ara us plantejo el cas contrari. Sí? Penseu-vos una persona que el que ha construït i la creença bàsica que té és que el món és un lloc molt insegur, violent, agressiu, en contra de. Sí? Bueno, doncs, les emocions que percep, els pensaments que tindrà davant dels fets i de lo que veu, bàsicament anirà a veure, doncs, trets de desconfiança, persones que fan no sé què, sí, es fixarà bueno, en una certa aspectes de la realitat i es presentarà així davant del món, amb la qual cosa al final el que trobarà és més de lo que busca. Sí? Més de lo... O sigui, conclusió. El treball amb creences quan són molt limitants o molt incapacitants, com podria ser aquest cas, és el treball previ. Perquè és que si no, fins i tot el nostre cervell no ens acompanyarà amb un altre tipus de treball. Per això moltes vegades sentim que parlem llenguatges diferents quan nosaltres estem en una altra realitat. No és que parlem llenguatges diferents, és que sabeu que el que jo estic dient, per exemple en aquest moment, està passant per un filtre. Sí? Per dos. Primer el meu, o sigui, jo ara estic construint aquí un pensament, si es podés veure, no? El meu cervell aquí amb una... Doncs jo tinc un pensament, tinc una idea, tinc fins i tot unes imatges d'una cosa que us vull transmetre, però això ho haig de passar amb una eina que és el meu llenguatge, que és limitant. Sí? Jo no puc explicar exactament tot el que estic pensant en aquest moment, seria tremendament avorrit i llarg. I vosaltres teniu un altre filtre, que és el propi de cadascú, del que jo estic explicant. Esteu ressaltant, subratllant, no? Si puguem veure així amb imatges, unes paraules, unes altres, una certa expressió, i esteu reduint també la informació amb uns termes que siguin molt més manegables per vosaltres. Per tant, si jo parlo de, ara amb un llenguatge molt optimista, molt allunyat d'una realitat que podeu estar vivint, molt, si us quedaria, no sé, un minut de la ponència. Sí? No és que parlem llenguatges diferents, és que estem mirant la realitat des de perspectives diferents. O sigui que quan
necessito o quan vull o quan plantejo apoderar una altra persona i acompanyar-la en aquest apoderament, el primer que haig de fer és empatia. Sí, empatia, no? Això, aquesta paraula que se'n parla tant. Bueno, empatia senzillament és em giro, fins i tot físicament, i em poso a mirar la realitat des de la seva perspectiva. O sigui, què veu, què sent, què pensa, quines creences ha pogut construir, perquè és que si no, no parlem el mateix llenguatge. I aquestes creences es construeixen bàsicament a través del diàleg intern. O sigui, aquest monòleg que ens acompanya sempre pot ser de dos tipus, principalment positiu o negatiu. Sí? Pot ser un monòleg de correcció, d'exigència, fins i tot positiva, però d'ànim, no? De confiança, bàsicament, o pot ser un monòleg molt d'autopunició, de desvalorització, sí? Un monòleg que més aviat no m'ajudi, diguem, a créixer, no? O a canviar. Com construïm i alimentem aquestes creences? Perquè una cosa és, sí, com s'han fet, però després, com us he dit, aquestes creences es mantenen a força de repetir-les. O sigui, la construcció és mitjançant repetició. Doncs anem a veure certs mecanismes que fan que ens repetim i que construïm aquestes creences. El primer és una eina que a mi m'agrada especialment, que va definir també Stephen Covey, principalment, que no és seva, que ve de molt més antic, però ell la va definir molt clarament, que seria com, ell va explicar com si poguéssim veure la realitat de tothom com amb dos cercles. No? El nostre diàleg intern s'emmarca en dos cercles. Un cercle que se'n diu de preocupació, una zona de preocupació, i un altre que se'n diu d'influència. Les persones que se senten més víctimes, no? més impotent, no? En el sentit de no puc fer gaire amb les meves circumstàncies, acostumen a moure's més en la zona de preocupació, de no tenir poder per canviar, per fer, per... Mentre que les persones que se senten més actores, més proactives, no? amb més iniciativa, acostumen a tenir una realitat més de creure de que poden influir en la realitat. Per això se'n diu que es mouen més en el cercle d'influència. El que passa amb aquests dos cercles és que quan més estic a la zona d'influir, més gran es va fent aquest cercle. Per exemple, si jo penso, crec que puc millorar com a professional, doncs apuntar-me a classes de qualsevol cosa, perquè sento que ara no arribo o em falta un coneixement, doncs jo faré servir el meu temps doncs, per anar a aquestes classes, de manera que en un temps m'hauré empoderat en tenir més coneixement. Per tant, la meva influència s'haurà ampliat, seré millor professional. Així que la meva preocupació haurà disminuït, la preocupació que tenia per em falten aquestes eines o mira, acabo, per exemple, els nouvinguts, no? Acabo d'entrar en un col·lectiu, em falten coses. Val? Jo puc estar molt de temps en la zona de preocupació, no? Soc nou, no sé com encarar la situació, sí, en els problemes, sense actuar. I llavors el que passa és que, contràriament, aquest cercle d'influència es va reduint. Amb què té a veure això? Té a veure amb la queixa. Permeteu-me una mica d'humor de la gran Mafalda. Crec que he posat això, no sé, ho llegiu tots des del fons? Sí? He posat això perquè penso que resumeix bastant la elecció, la decisió, perquè això és una decisió, encara que no ho sembli, ara ho parlem una mica, de en què em centro. Amb què em centro? Tots tenim, en principi, un recurs que és igual per tothom, igual de limitat o de poderós, que és les hores que té un dia, el temps, tal com el contem. No? Doncs un dia té 24 hores per tothom i el poder que tinc és de decidir què faig amb aquestes hores, minuts. Sí? Això sí que és meu, això sí que és la meva decisió total. Llavors, amb salvedats i amb circumstàncies, però en principi la meva decisió és, a nivells de pensament sí que és total, què puc fer amb aquestes 24 hores. Llavors, freqüentment invertim part d'aquest temps, una part petita i a vegades gran fins i tot, en queixar-nos. Llavors, aquí no estic parlant de tenir raó o no tenir raó,
Si mirem, potser tothom tindrem avui alguna raó, algun motiu per queixar-nos. Mira, des del fred que fa, des de, no sé, l'estrès que tinc, des de qualsevol cosa, sí? Cadascú des de la seva realitat. I jo podria tirar d'aquest fil de la queixa i podria estar 24 hores parlant d'això. Sí? Si a sobre em trobo amb una audiència, diguem, propensa o que m'ajuda o que contribueix, no? Bueno, pues, a vegades tenim converses, bueno, no passa res, eh? Pot estar en la queixa i pot queixar-se i la queixa, si la transcendim, si ens porta alguna cosa, si construïm alguna cosa, a vegades hem de partir d'aquesta queixa, d'aquest disconfort, o sigui, d'adonar-me de que la realitat no és com vull o com m'agradaria, però per fer alguna cosa. El problema és quan em quedo amb la queixa sense construir res. Doncs el que passa és que el meu cercle d'influència es va empetitint i el meu cercle de preocupació, què li passa? Es fa enorme. Des d'aquí ja tinc un bloqueig instaurat, ja tinc una creença instaurada. Llavors, des d'aquí podem parlar de persones que en el seu comportament es comporten més d'una manera victimista, diem així, que és no puc, tot em passa, les circumstàncies em passen, les circumstàncies fins i tot em superen, o d'un comportament més proactiu o més actiu, que és, molt bé, aquesta és la realitat, no m'agrada, què fem? Poc o molt, no? Què haig de construir? I això és el que ens apodera. Amb quina resistència ens trobem en primer lloc i freqüentment? Doncs la por al canvi. La por al canvi. La por al canvi, en realitat, de fet, és una mentida. És una mentida. O sigui, ho dic així. O sigui, és que parteix d'una idea que és errònia, que està equivocada, que és la idea de que jo puc no canviar. No és veritat? Jo ara puc decidir quedar-me aquí, estàtica, sense moure, per no canviar res. Sí? Podria fer això i penseu que no estic canviant? És mentida. Jo podria estar aquí un any així asseguda i vindríeu aquí després d'un any, bueno, trobaríeu bastant malament segurament, però hauria canviat sí o sí. O sigui, el meu cos ja està canviant, la meva realitat canvia. Per tant, no es tracta tant de si vull canviar o no, sinó de com m'adapto al procés inevitable que tenim de canvi, des de que naixem fins que morim. Estem en constant procés de canvi. És com jugo, com evoluciono, com, no sé, flueixo, aquest verb a vegades em fa una mica de... No? Perquè té connotacions que es poden interpretar de diferents maneres, però sí, una mica en el sentit de caminar amb aquest canvi. Bueno, va ser una mica així. No? És que no és que no t'hagis de transformar, és que sí o sí et transformaràs. Llavors, una mica si jugues a favor d'aquesta transformació, doncs aconsegueixes circumstàncies millors, no? Circumstàncies o poders més grans, no? De volar, si és una papallona, o de volar metafòricament, no? En el nostre sentit. I si no, el que passa és que igualment et transformes, però et transformes sense poder. No? O sigui, és com aquesta, la manca d'apoderament és no tenir aquestes ales per fer, no, no, tenir, no sentir-te que tens i arrossegar-te sempre, no? Diguem, caminar d'aquesta forma. Com es treballa això? Com es treballa, per tant, la resistència al canvi si partim de la idea de que no podem no canviar? Per tant, sí o sí, quan detectem canvi haurem de fer-ho. Doncs mireu, diuen els experts que en tres nivells. El primer nivell de resistència està en el no conèixer, o sigui, el primer nivell de resistència està quan no tenim la informació, quan sentim que no tenim tot el coneixement que necessitem per fer aquest canvi. Això es viu freqüentment a les organitzacions, no? I a les organitzacions grans quan volen instaurar o volem, no? Instaurar això, un canvi, doncs, per un col·lectiu determinat o fins i tot quan són canvis no, diguem, no populars, no agradables o no volguts i que a vegades bueno, doncs s'han d'implementar. Doncs la primera resistència que ens trobarem perquè les persones ens acompanyin en aquest canvi és quan no saben, o sigui, no saben, no coneixen. Si vosaltres, per exemple, esteu acompanyant a través de les vostres activitats als interns, el primer que heu d'explicar bé és quin objectiu té el que esteu fent, el que faran, què podran veure. O sigui, heu de donar informació. Aquest és el primer nivell per vèncer una resistència a canviar.
Sí? Perquè si no, la persona, quan té inquietud sobre no entenc, no sé cap a on vaig, diguem que es genera un diàleg intern que ja no et deixa lliure per vinga, va, doncs què fem? No? Ni que vulgui, ni que potser tingui la intenció, però és que li falta informació. Això és el primer. Val. Quan hem superat, diguem, aquest nivell d'informació, quan hem tranquil·litzat a la nostra ment de sobre, val, vinga, va, això és el que es fa, no dic que sigui agradable o no el canvi, perdó, puntualització, jo no estic parlant de que els canvis hagin de ser sempre agradables, de fet, sovint no són agradables. Sí? A vegades s'ha de fer per anar a un altre lloc. No? Però, com deia, quan ja tenim aquesta informació, o sigui, quan ja les persones a les que acompanyem tenen tranquil·litat en aquest nivell, normalment poden constatar una altra resistència o constataré una altra resistència a nivell del poder pròpiament. Sí? I és, sento que no puc. Llavors aquí és on venen les creences que estàvem parlant abans. Aquí és on heu de fer aquest treball de creences. Sí? Vale, per què no pots? Quin és el problema que està funcionant ara? Tot això abans de començar a fer, fixeu-vos, o en paral·lel a vegades, no? Però perquè pots fer servir l'art precisament per generar aquest coneixement. No? Però mireu tot el que s'ha de construir abans d'arribar a apoderar algú. Per això us deia que era un procés. Una vegada que estem en aquest nivell, el que hem de fer és treballar amb aquest tipus de creences, doncs per això, no? Perquè la persona arribi a vèncer aquestes resistències al no puc. I quan ja hem assolit aquest nivell, que sento principalment que puc, si em donen les eines, si tinc l'acompanyament o amb les circumstàncies que vulgueu, quan senten que es poden posar en camí, encara ens quedarà un altre nivell, que és el del voler. Però vull. Llavors aquí on funciona bé és aquesta eina que us deia del metaobjectiu. Us en recordeu? O sigui, quan posem objectius de cap a on volem anar, de pensar per a què estem fent això. Si aquí hi ha un consens, hi ha un realment interioritzar quin és el motiu últim, principal i més profund, per dir-ho així, del canvi, tindrem part de la feina o pràcticament tota la feina feta per vèncer aquesta última resistència. És, val, sí, d'acord, vull, a partir d'aquest nivell, o sigui, sé què farem, crec que puc, principalment, i vull fer-ho. Bueno, a partir d'aquí podem construir. Sense això, imagineu-vos quanta resistència, amb quanta resistència esteu treballant segurament diàriament. Vaja, no? Que us haig d'explicar. Per això us deia, és que jo no us vinc a explicar res, no, o sigui, a donar cap consell ni res que no sapigueu, només a posar una mica l'estructura. Sí? Molt bé. Sabeu qui era Roger Bannister? L'heu sentit a parlar d'ell? Era un corredor, sí? Als anys 50, però que es va fer molt famós perquè el que va aconseguir va ser trencar una creença que hi havia en la seva època, concretament el 1954 ho va fer, que hi havia en aquella època a nivell mundial, almenys del món occidental, sí? Entre científics, lingüistes, etc. Quina creença hi havia en aquell moment? Hi havia una creença molt forta que deia que una persona, el cos humà, no estava preparat per córrer una milla en menys de 4 minuts, que era impossible. Val? I llavors hi havia teories, fins i tot teories mèdiques de que el cor llavors no amb la sang que explotaria, que, bueno, coses molt catastròfiques, sí? De forma que s'havia instal·lat fortament aquesta creença, perquè és que a més estava avalada per la comunitat científica, saps? I sabeu que a vegades quan ens diuen coses la ciència, la nostra part lògica i racional les compra totes, no? Llavors tothom pensava això, però Roger Bannister, digueu-li somiador, digueu-li poc realista, digueu-li com vulgui, ell es va dedicar a entrenar fortament no només el seu cos, sinó també la seva ment mitjançant visualitzacions, no? I cada dia entrenava la idea de que ell podia aconseguir vèncer aquesta marca, doncs perquè era, no sé, la seva idea o el seu somni, digueu-li com vulgui. De manera que el 1954, per primera vegada, va corre una milla en concretament 3 minuts 59 segons. Explica que quan va arribar a la meta, va caure a terra i va pensar que estava mort. Va tenir aquesta creença, doncs perquè, no? És que era el que es pensava en aquell moment.
No, evidentment no estava mort, al contrari, no? Doncs va passar la història doncs, per haver aconseguit una gran fita, i també va passar la història per una altra cosa molt important, i és que després d'aquell aconseguís aquella fita, durant el següent any, durant l'any que va seguir, 300 corredors van aconseguir córrer una milla en menys de 4 minuts. Amb la qual van destrossar la creença. Sí? A mi m'agrada aquest exemple, sí? Perquè penso que il·lustra exactament això. O sigui, aquestes creences s'han construït fins i tot a vegades amb raons molt poderoses, científiques, de l'entorn, de les circumstàncies, però crec que la clau principal de l'apoderament passa per anem a un lloc on deixa'm provar-ho per mi mateix, deixa'm que jo ho provi i després et diré si per mi concretament és cert o no és cert. Algunes persones que potser m'heu sentit abans o m'heu vist o heu participat en algun curs amb mi, sabeu que sempre dic que tot el que explico, a mi m'agrada dir que no us heu de creure res. Sí? El que heu de fer és passar-ho a través de la vostra neurologia, de la vostra informació i sentir si això és cert o no, si us és útil o no, i si no, no, ja està, sí, no passa res. O sigui, la realitat al final es construeix, cadascú construeix la seva, sí? Amb la informació que va rebent d'aquí, de la ponència, del vostre dia a dia, de la vostra experiència. Per tant, creences limitants. Molt bé. La feina per treballar amb elles és, en primer lloc, prendre consciència de les emocions que paralitzen i limiten. Les emocions és un treball molt important que un pot fer, i les creences limitants es construeixen bàsicament des de la culpa, la ira i altres tipus d'emocions que són les que les fixen. Per tant, a vegades haurem de treballar, moltes vegades haurem de treballar amb emocions, i amb això l'art és una eina potentíssima, potser de les millors, per no sé si dir la millor que conec. Val? També haureu de vèncer barreres i autolimitacions educacionals, per suposat, i també haureu d'ajudar a crear un clima adequat per millorar les relacions, no? Que us haig d'explicar de les relacions, no? Sobretot quan algú està privat de llibertat. Doncs aquesta serà part de la feina que us tocarà fer. Val? Per què? Doncs per anar llavors a l'altra part, la segona part de com arriba aquell estat desitjat, doncs de construir fortaleses. Les tres eines per construir les fortaleses, totes comencen per auto, i serien autoestima, autoconfiança i autoeficàcia. Donaré només unes pinzellades, però l'autoestima, bàsicament m'interessa molt destacar que es basa en tres pilars. El primer és puc, soc capaç, el segon és m'ho mereixo, i el tercer són els assoliments, el que aconsegueixo. Sí? O sigui, hi ha una part, per suposat, de construcció personal i de pensar i de reflexionar, però al final també l'autoestima es construeix o l'aconseguim amb els resultats que trobem. Això ens confirma el puc, soc capaç i m'ho mereixo. Vale? En el segon pilar, a mi m'agrada posar aquesta foto, té molt significat per mi, perquè mira, comparteixo amb vosaltres, que és la meva filla, quan era petita, i llavors m'agrada compartir aquest moment del que va passar fins que va arribar aquesta foto, perquè és que bueno, ella estava en un lloc, va veure un mirall, quan era una bebè molt petita, i com fan els bebès, es va reconèixer en el mirall, i el primer que va fer és somriure. O sigui, hi ha una foto abans d'aquesta que ella està mirant-se i somrient. Sí? I el segon que va fer espontàniament va fer fer-se un petó, m'agrado. Estic contenta amb el que veig. Sí? Aquest és el concepte bàsic de m'ho mereixo. Sí? Potser podríem estar d'acord en que quan veiem un nadó, un nen petit, en principi tothom tindríem un pensament, o pràcticament tothom, de es mereix una bona vida, no? Es mereix que hi hagin coses bones a la seva vida, ningú dubtaria. Llavors, la pregunta seria què passa pel camí des de que una persona neix fins que ens anem fent adults. Què passa que en algun moment se'ns cola una creença de no m'ho mereixo o no s'ho mereix? Què ha passat aquí? Doncs, això és el que fortament impacta en l'autoestima de la persona. Des de passar, bàsicament, soc capaç, puc,
No? Jo no, quan érem nadons no dubtàvem de que un dia ens podríem aixecar i caminar. No teníem aquest tipus de pensament, evidentment, no? Però tampoc els altres, no? Salvo després malalties i coses molt dures que hi han, però la creença bàsica, l'autoestima al final es basa en això, sí, confiança. I després assoliments, coses que anem aconseguint. No sé si estem connectats a internet, sí? Heu fet servir abans, sí? Bueno, provem, val? M'agradaria posar-vos un vídeo molt curt i si no us el donaré en el... Vale, aquí no funciona. Baixa un moment. Shoulder, take off your backpack. Basketball, line up, we're about to race. Hey, we are racing for a $100 bill. The winner of this race will take this. It's a $100 bill. Before I say go, I'm gonna make a couple statements. If those statements apply to you, I want you to take two steps forward. If those statements don't apply to you, I want you to stay right where you're at. Take two steps forward if both of your parents are still married. Take two steps forward if you grew up with a father figure in the home. Take two steps forward if you had access to a private education. Take two steps forward if you had access to a free tutor growing up. Take two steps forward if you've never had to worry about your cell phone being shut off. Take two steps forward if you've never had to help mom or dad with the bills. Take two steps forward if it wasn't because of your athletic ability, you don't have to pay for college. Take two steps forward if you never wondered where your next meal was going to come from. I want you guys up here in the front just to turn around and look. Every statement I've made has nothing to do with anything any of you have done. Has nothing to do with decisions you've made. Everything I have said has nothing to do with what you've done. We all know these people up here have a better opportunity to win this $100. Does that mean these people back here can't race? No. We would be foolish to not realize we've been given more opportunity. We don't want to recognize that we've been given a head start. But the reality is we have. Now, there's no excuse. They still got to run their race. You still got to run your race. But whoever wins this $100, I think it'd be extremely foolish of you not to utilize that and learn more about somebody else's story. Because the reality is, if this was a fair race and everybody was back on that line, I guarantee you some of these black dudes would smoke all of you. And it's only because you have this big of a head start that you're possibly going to win this race called life. That is a picture of life, ladies and gentlemen. Nothing you've done has put you in the lead that you're in right now. When I say go, on your mark, get set, go! If you didn't learn anything from this activity, you're a fool. We are racing for $100 bill. Moltes gràcies. Val. Poques coses a afegir, no? Prefereixo que cadascú estigui amb la seva reflexió. Només us diré que sí que vaig triar aquest vídeo per explicar, no? que al final partim de llocs diferents.
No? O sigui, és una mica el que es deia al principi, no? Quan jutges un llibre per la portada, no coneixes la seva història interior, o sigui, pensar que tots estem en la mateixa condició, en la mateixa línia de sortida, és irreal, no és cert. Sí? Per tant, no es tracta tant del que s'espera de mi o del que jo faig en relació comparant-me amb els altres, sinó de què espero jo de mi mateix, no? Per apoderar-me. I també les persones que acompanyeu, o sigui, que a on arribo, donada les meves circumstàncies. Sí? Tampoc vull explicar això des d'un terme de victimisme, precisament, eh? De que com que les meves circumstàncies són les que són, que no és això, sinó és reconèixer una realitat i reconèixer doncs, aquests dons o aquests talents que dèiem, aquestes fortaleses, també fins i tot les que m'han sigut regalades, quasi totes són regalades, no? Doncs, bueno, i què faig amb elles? No? Si coneix aquesta realitat, és a dir, que en principi partim de llocs diferents en la carrera de la vida, és que no partim del mateix lloc. Sí? Per tant, aquí també la importància dels referents. Llavors, una eina que ajuda a construir, a apoderar-te, és tenir un referent. És molt complicat construir alguna cosa sense haver tingut un model o sense tenir cap referent en ment. Sí? El procés creatiu a vegades, no, us pot dir que funciona moltes vegades copiant. O sigui, de fet, algú, hi ha gent que afirma molt rotundament que tot és còpia, tot és copy-paste. Sí? En el sentit de que a vegades el procés creatiu ve de relacionar conceptes, idees que tenim, que hem adquirit d'una manera que a vegades sembla fins i tot que no tenen connexió, però les persones més creatives són les que tenen aquesta capacitat de relacionar conceptes que abans no s'havien relacionat o no s'havien vist, però que en principi ja existeixen. Val? Per tant, d'alguna manera ajudar a construir un model doncs, per tenir aquest referent per córrer millor la carrera de la vida. La segona eina per treballar amb fortaleses és l'autoconfiança. Definició: sentiment basat en la forta consciència del propi poder per afrontar les possibles dificultats. No? El que deia Henry Ford, que tant si penses que pots com si penses que no pots ja tens raó. Per tant, com veieu, està basada en l'autoestima. Sí, tinc una bona autoestima, si penso que puc, si, principalment que m'ho mereixo i a més vaig veient resultats, perquè si no veig resultats difícilment podré enfortir aquests dos conceptes, bàsicament el que faig és construir una bona autoconfiança, que és una de les millors eines per empoderar-me. La autoconfiança en realitat és una graduació, és una escala, per tant, a ajudar a construir aquesta autoconfiança, una eina molt senzilla, és preguntar-me sovint, potser diàriament, com està el meu nivell d'autoconfiança. O sigui, no us penseu que sempre, bueno, no us penseu, ja ho sabeu, no? Que sempre estem aquí, no? Fins i tot les persones que es poden dir que tenen millor confiança. Doncs no, hi ha dies que ens aixequem i estem a baix de tot de l'escala. O sigui, és que avui em sembla que no ho faré, vamos, ni no puc amb la vida, sí? I la graduació vindria a ser una mica així, no? No ho faré, no puc fer-ho, vull fer-ho, com ho puc fer, intentaré fer-ho, puc fer-ho, ho faré, ho faig. I això és una escala per la que anem pujant i baixant. Però el que es tracta és de, principalment, la major part del temps o la majoria de dies, intentar estar doncs, home, per un punt mig de l'escala o bastant amunt per aconseguir aquests assoliments que ens ajudaran a enfortir aquesta confiança. Va? Una eina molt coneguda però que pot ser molt útil és fer aquest anàlisi de fortaleses, debilitats, oportunitats, amenaces, o sigui, veure quins són els meus punts forts per assolir objectius, quines són les coses que m'ho poden dificultar a nivell intern i llavors a nivell extern on tinc l'oportunitat, ho faig o no ho faig, em presento aquest concurs o no, preparo això o no ho faig i on tinc les amenaces, o sigui, on sé que serà complicat que pugui fer aquesta anàlisi i deixar-ho en un paper, no sé si l'heu fet alguna vegada, però haureu comprovat que serveix de molt poc. O sigui, aquesta eina, jo la manera que l'he treballat, que veig que és més eficient, és una vegada posat això en un paper o com vulgueu, sí que s'ha de fer una feina de definir, val, d'acord, doncs amb les debilitats, què faré, no? Que com puc vèncer-les i llavors fer un pla d'acció, això dels objectius, les fites, o sigui, intentar portar-ho endavant.
Sí, jo per exemple veig que una de les meves debilitats és el meu aspecte relacional, que sóc una persona que bàsicament tinc conflictes o em costa relacionar-me amb els altres, o doncs aquest anàlisi serveix per dir, val, molt bé, quines coses puc fer que m'ajudin a relacionar-me millor perquè llavors tinc millors resultats. Sí? Les oportunitats, o sigui, el que ve d'extern és, es tracta d'aprofitar-les, i les amenaces en principi es diu que és per no tocar-ho. O sigui, és veure-ho, saber-ho i bueno, potser protegir-te com a molt, però és per no fer res, diem, és el que hi ha allà. Sí? O sigui, l'intern és principalment amb el que treballo i l'extern aprofito oportunitats i em protegeixo davant d'amenaces. Seria la forma bàsica de treballar amb aquesta eina. Sí? I la darrera eina de treball amb fortaleses és l'autoeficàcia. O sigui, quines decisions he pres, quines decisions prenc i quines decisions puc prendre. A vegades moltes dificultats a la vida tenen a veure amb les decisions que hem pres. I hi ha persones que bàsicament tenen una bona eficàcia amb això, no? que bàsicament són capaces de prendre decisions que van a favor d'elles i per tant diguem que navegar per la vida bueno, doncs d'una manera més fàcil, no amb tant dolor, no amb tant patiment, i hi ha persones que tenen molta dificultat en la presa de decisions. Sí? Per cert, sabeu quina és la diferència entre eficàcia i eficiència? L'eficàcia seria aconseguir resultats, o sigui, fer les coses, i l'eficiència seria aconseguir resultats amb els mínims recursos possibles de la millor forma. Per tant, és fer ben fetes les coses. O sigui que la base seria l'autoeficàcia, el aconseguir resultats, bons resultats, i després en realitat hi hauria un pas més que seria apoderar a les persones a que siguin també autoeficients, o sigui que aconsegueixin aquests resultats d'una manera més ecològica. Què vol dir això? Pues no causant tants problemes a l'entorn o a altres, o sí, no és només faig i aconsegueix a costa de, sinó de quina manera ho faig, acompanyat de qui, com aquí a recolzo, com m'ajudo, qui m'ajuda, aquest tipus de preguntes. I la darrera, i crec que molt important destacar en aquest cas, eina per construir fortalesa seria la resiliència. La resiliència és un concepte que a mi m'agrada explicar, o penso que es descriu bé, amb una metàfora que seria com una pilota de goma. Sí? Sabeu aquestes pilotes que a vegades es fan servir fins i tot per, com a desestressants, no? Estaven de moda allò, no? Per apretar. Aquestes pilotes tenen una propietat, tenen una característica, que és la característica bàsica d'aquest concepte de la resiliència, que és que es poden sotmetre a pressió i una vegada aquesta pressió es deixa d'exercir, tornen a recuperar la seva forma inicial. O sigui, jo puc llançar una pilota contra una paret, rebotarà i tornarà, en aquell moment hi haurà una pressió, hi haurà un impacte que la deformarà, però després tornarà a la seva forma inicial. Doncs això és aproximadament el que significa resiliència, és a dir, haver passat per situacions o haver estat sumès a situacions d'alta pressió, d'alta dificultat i haver construït eines per superar aquestes dificultats de manera que m'han fet o m'han capacitat per sentir-me més apoderat, sí? per tenir més eines doncs senzillament per construir o per caminar per la vida. La resiliència té fases per això. Llavors, la primera fase és una fase d'estar amb la dificultat, amb l'estrès. O sigui, quan la pilota toca la paret hi ha una fase que s'ha de passar, que és aquesta fase d'estar o d'acompanyar amb aquesta dificultat, amb la dificultat, amb el patiment, amb l'estrès en aquest cas. Després hi ha una segona fase que seria la fase de recuperar la forma, sí? I per tant és un acompanyament de després d'haver parlat, estat o conviscut amb aquest dolor o reconegut, és la fase de començar a tranquil·litzar, recuperar, per arribar a la tercera fase de la resiliència, que és la de construir. Sí, és la d'adonar-me que a través d'això doncs, he adquirit unes eines de millora, de supervivència, d'aprenentatge, etc., que m'han convertit en una persona més forta.
I hem vist al principi de tota la definició d'apoderament que tenia a veure amb la força. O sigui, aconseguir que un individu, un col·lectiu, sigui més fort. Sí? Doncs per això la resiliència era, és clau en aquest procés. I m'agradaria acabar aquesta part de ponència conceptual amb no sé, només un estudi que us deixo aquí el link perquè després qui vulgui se'l pot llegir més, més calma o pot consultar-lo, pot tenir-ho com a referència, en el que a través d'això el que vull fer és subratllar l'eina principal que penso que teniu a les vostres mans per apoderar a les persones que acompanyeu, perdó, que és l'art o el poder transformador de l'art. No? Fa un temps es va realitzar aquest estudi als Estats Units entre persones que treballaven bàsicament amb col·lectius amb moltes, que tenien moltes dificultats, col·lectius diversos amb moltes dificultats d'apoderament, sí, col·lectius de, en temes d'igualtat de gènere, educació, marginalitat, pobresa, etc, etc, i que eren persones que mitjançant l'art ajudaven a apoderar o a construir més, més poder i més capacitat en aquests col·lectius. Val? Va ser un estudi d'investigació cooperativa. Què vol dir això? Una investigació cooperativa és un estudi que es fa des de reunir una sèrie de persones que són les que treballen diàriament amb aquesta eina, que és l'art, i fer-se una sèrie de preguntes per després portar-les aquesta pregunta a la realitat del seu dia a dia i obtenir respostes. Val? Per tant, no és un estudi que està fet en un laboratori, per més valor que tingui això, que no ho descarto, però, sinó que és un estudi que les persones a les que estaven fent aquest estudi es van reunir i es van fer preguntes. Preguntes com aquestes dues, que per mi són representatives de les que van fer, que són com, per exemple, com l'art pot ajudar la gent a que reflexioni i sobre el canvi. Sí? Això és una pregunta que es van fer entre tots. I com i quan s'allibera, crea i manté l'art el poder de transformació per al canvi de la persona i del col·lectiu. Amb aquestes preguntes van tornar a les seves realitats diàries, de la seva feina diària, i van anar recollint respostes de del que vivien i les van posar en comú. Llavors, a través de posar aquestes respostes en comú, van arribar a conclusions que van reflexar en aquest document que aquí us deixo per si el voleu consultar, però que us puc avançar resultats, per suposat, en el sentit de que moltes respostes a aquestes preguntes són respostes afirmatives, o sigui, sí. Això contribueix d'una manera decisiva, significativa i poderosa a transformar la realitat de les persones a les quals estem acompanyant. I és una conclusió, són conclusions, unes respostes basades en fets reals, com si, no? En realitats que ells han pogut viure i construir. Per tant, crec que teniu i treballeu amb una de les eines més potents, com us he dit, o de les més poderoses que hi ha per apoderar a les persones que esteu acompanyant. Molt bé. Per acabar aquesta ponència, abans de passar amb un torn de preguntes, compartir experiències, etc., m'agradaria fer un mini exercici que es fa a través d'una reflexió, que són unes preguntes que ara us faré i que us convido a que reflexioneu aquí, sí, si voleu apuntar per després recordar-ho o per treballar-ho més endavant. Les preguntes són: en primer lloc, sisplau, pensa dues accions per apoderar-te. En línia del que hem anat parlant, el que us suggereix aquesta resposta, que per cadascú pot ser totalment diferent, és igual. Però dues accions concretes per apoderar-te. Sí? Ara, sisplau, pensa dues accions per apoderar els interns, a les persones que acompanyes, en definitiva. Dues accions concretes. Molt bé. Ara, sisplau, pensa
quin és el primer pas per portar-les a terme? El primer pas, pot ser petit o gran, és igual, el primer. El primer que haig de fer és per començar-les. Molt bé. I la darrera pregunta és, quan ho faràs? I aquí sí que us dono una pista de la resposta i demà és millor que d'aquí un any. Només això. Molt bé. Fins aquí la part que depenia més exclusivament de mi. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. I ara sí que ens queden uns minuts, crec, no? Segons el programa, que m'agradaria molt que poguéssim acabar de construir aquesta ponència entre tots. Per tant, preguntes, per suposat, si teniu preguntes les contesto encantada, però també experiències, perdó, opinions, comentaris, sí? La vivència de cadascú és importantíssima en aquest tema, en aquest aspecte. Sí? O sigui que qui vulgui. Ara millor? Sí, fantàstic, fantàstic. Que, bueno, primer de tot que he de confessar que hi ha hagut algun moment que tenia ganes de sortir perquè era tanta l'acribillament d'idees que no podia processar-ho. Eh? Sí? Disculpes. No. Al revés. Que una pregunta sobre has parlat dels metaobjectius. No, si pots explicar molt breument, si, clar, si entenc metaobjectius propis, teus, o sigui, si aniria lligat amb la motivació teva pròpia o dels interns, també el metaobjectiu, en un cas concret, casos, no sé, m'imagino, reps un encàrrec d'un projecte que té un sentit, no? Una xerrada o el que sigui d'un sentit, però jo m'he de fer propi aquest objectiu, no? O tu encarregues alguna cosa a algun intern, per exemple, no? li fas una proposta, ell s'ha de fer propi aquest objectiu, o bueno, sí, és una mica una pregunta per aclarir això. Gràcies, fantàstic. Moltes gràcies. Sí, aquesta començaré contestant, perdona, explicant-vos una petita dificultat que hi ha amb aquest tema i és, com us deia, o sigui, per apoderar algú, per acompanyar, apoderar algú no, això, no apoderem a ningú, acompanyem en tot cas a que s'apoderi ell, no? Però per acompanyar, apoderar algú, com us deia, primer m'haig d'apoderar jo. Per tant, clar, aquesta ponència tota l'estona anava cap a mi, cap a l'altre, cap a mi, cap a l'altre. Sí? Per què? Perquè no puc construir això si no ho he fet prèviament amb mi. Per tant, entenc que hi hagi aquest dubte, aquesta confusió. No, el metaobjectiu treballa amb l'objectiu perdó, el metaobjectiu treballa amb l'objectiu de l'altre. O sigui, seria que l'intern trobi l'objectiu últim, el sentit últim de per què ha de fer aquella activitat que li proposeu, m'explico? O sigui, tu tens un objectiu quan fas aquella activitat, no? Vosaltres teniu un objectiu en ment, feu per alguna cosa, no sé, perquè ara faré una mica de broma, però perquè m'han contractat, perquè em paguen un sou també, però fem alguna cosa més, o sigui, tinc una intenció última amb aquesta activitat, però això no funciona si jo tinc un objectiu per aquella activitat i l'intern en té un altre objectiu. Això per començar. I després, el que motiva que la persona s'impliqui a fer alguna cosa és que trobi sentit en fer-lo, no? No només que li vingui imposat, sinó que digui, ah, mira, sí, tinc interès. I quan un té més interès? Quan el que fa contribueix més, a un nivell més gran, a alguna cosa que li pot aportar. Per exemple, si mitjançant aquella activitat, no sé,
ell d'alguna manera, aquí vaig molt lluny, però ell veu d'alguna manera que quan acabi la condemna, quan surti, això l'ajudarà, diguem, o bé a passar el temps que li queda, o bé quan surti d'alguna manera el capacita, o ha de tenir a més l'objectiu de, sí, d'acord, per a què? O sigui, el que us deia a nivell d'identitat, és a dir, quan jo estic intern, estic pres aquí dintre, si només tinc l'objectiu de sortir d'aquí, heu de preguntar més, heu d'anar una mica més a fons. Perquè sortir d'aquí a vegades pot provocar més por que... Sí que hi ha, clar, evidentment, conscientment hi ha la idea de no, vull sortir, no? Tothom vol estar fora, no vull estar aquí dintre, però si deixo de ser pres, què seré? Com em rebrà la societat? Què hi ha allà fora? Què m'espera? Que... En canvi, jo per exemple, quan acompanyo persones que diuen, mira Maria, vull aconseguir no sé, una millora professional, vale, molt bé. Per a què ho vols? Pues mira, pues per estar millor, bueno, sí, per estar millor, però per a què? Doncs mira, no sé, per ser un referent pels meus fills, m'invento. No m'invento perquè és un cas real. Això és un motiu poderós. Sí? Ja no estic fent les coses només perquè mira, vull ser millor professional, perquè vull capacitar-me més, perquè sí? Que en un moment de dificultat igual dic uf, o sí, no, és que haig de servir de model per a algú que m'importa més. Això és un metaobjectiu, és un objectiu últim. Sí? O per ser més feliç, o per sentir-me millor, no? O sigui, anar cap al final. I com saps que arribes a aquest metaobjectiu? Perquè quan ho preguntes diverses vegades, quan fas diverses vegades la pregunta per a què ho vols, per a què ho vols, la resposta sempre és la mateixa. No, veus que no hi ha una cosa més gran darrere, com si diguéssim. Llavors són objectius d'alt nivell, diguem. M'he explicat? És molt conceptual, realment. Però bueno, la pràctica seria... preguntar millor als interns per a què estem fent el que fem. I si la resposta veieu que és una mica fluixa, sabeu que aquí falta definir alguna cosa més potent perquè això s'aguanti. Sí? S'he contestat a la teva pregunta en concret? Gràcies. Bueno, perdó. Primer de tot, agrair-te per la ponència, perquè ha estat molt interessant. I et volia preguntar, perquè hi ha teories que diuen que el fet de reforçar l'autoestima, autoeficiència, autoeficàcia, pot produir els efectes negatius, els efectes contraris del que es busca. En aquest sentit, doncs, reforçar, per exemple, les conductes negatives, que ell sigui, que la persona sigui més conscient de que pot arribar, bueno, que tingui més confiança per arribar no als objectius que nosaltres desitgem, sinó als que l'han portat en el lloc en el que es troba. No sé què n'opines sobre això. Gràcies. Sí, és molt interessant aquesta apreciació perquè jo crec que parteix de entendre l'autoestima o l'autoconfiança d'una manera equivocada. Que té a veure, és a dir, una sana autoestima, llavors, a mi no m'agrada tant parlar de bona o dolenta, sinó de sana. O llavors una sana autoestima o un autoconcepte d'un mateix és aquell que ens porta a empoderar-nos per fer accions positives per mi i pels altres. Si no, una autoestima, si reforcem molt l'autoestima, pot portar a fer accions, no sé si tens un exemple concret que ens aniria molt bé, però sí? O, digues. Sí. I tu estàs empoderant la seva autoestima, el seu, no sé, la seva capacitat de que pot arribar a fer coses i en realitat estàs un supòsit de que empoderis el costat negatiu, el que no. És bon exemple, exacte. Val. Això té a veure amb, com us deia, un concepte erroni que és hi ha persones que predominantment tenen una autoestima molt alta, se'n diu, no? Massa confiança en elles mateixes, massa... i fan servir aquest poder, diguem, d'una manera en el seu profit contra d'uns altres, sigui societat, sigui... Això té a veure amb el concepte aquell primer de poder que dèiem poder sobre, aquest és un poder negatiu. Aquesta autoestima o aquesta autoconfiança en realitat és negativa perquè en realitat no és... sana autoconfiança. O sigui, les persones que tenen una autoestima molt alta, en realitat és
aquest concepte, se'n diu que és una baixa autoestima disfressada d'alta autoestima. És a dir, parteix d'una carença, parteix de, sí? De un, que un el que ha fet és compensar-la. Llavors, i realment viure-ho i creure-ho, eh? O sigui, puc, i reforçat per assoliments. He aconseguit estafar, clar, aquí és, no ho has aconseguit perquè estàs a la presó. Sí. Perdona? Sí, bueno, no vull fer sí, paròdia, perquè són temes a vegades molt greus, molt complicats, a vegades no, sempre, no? Molt greus i molt complicats, però o sigui, hi ha d'haver un prendre consciència que en realitat, primer, aquesta autoestima no és en realitat alta autoestima, sinó baixa, i després que parlem més de sana o insana, i parlem més de poder, un poder que el que fa és quan l'exerceixo, que és bueno, doncs dintre d'unes normes que... No? Que ja hauria molt debat també, però que hem construït entre la societat, etc, que quan la respeto i quan em respecto a mi mateix, em porten a viure una vida amb unes conseqüències de bueno, doncs una vida bastant bona, a altres coses com exercir un poder que en un moment he tingut o he cregut que podia dominar per aconseguir coses que jo volia, però que al final m'han portat un resultat nefast, diria jo, fatal. Per tant, alguna cosa has de prendre consciència aquí. Sí? Molt interessant, gràcies. Bé, moltes gràcies, ha estat molt pedagògic i bones eines que podem aplicar. És en relació també al que diu ella i és amb un exemple pràctic que m'ha passat i és d'un intern, jo dono classes de teatre, aleshores va venir un intern i a vegades els vaig agafar mòduls i parlo amb ells i què és això de teatre? I els, bueno, els motivo una mica, després venen a una classe i en aquest cas aquest noi volia fer classes i però no volia actuar, o sigui, hi havia una actuació i estava i deia jo no ho faré, jo no ho faré, jo no ho faré, no ho faré i ho anava repetint. Era que en fons tenia ganes, no? Bueno, va arribar l'actuació i al final va actuar i estava molt feliç, molt orgullós de si mateix. Va passar aquesta època d'agraïment que ha evolucionat amb un poder, no? Quan ve gent nova, per exemple, doncs allà és el machito que ja sap de què va i la meva pregunta és una fase això, no ho sé, no ho sé, perquè ara aquest noi que no, ja, amb mà esquerra ja es va gestionant, però... Et donaran un consell aquí. Jo els dic quan passa això i o alguns que te venen allà al taller super buà, que és, jo les digo, recorda't un poquitico les puntes de l'autoestima que t'han crecido demasiado. Saps? ¿Sabes cuando te crece el pelo? Pues que se recorten en el sen, un poquito, así a nivel no, això és sí. A un nivell anecdòtic. Tot i així s'ha crescut. Sí. Mira, jo no, per suposat no m'atreviria a donar-te consells, els teniu tots vosaltres, segurament molt més. El que sí que m'agrada molt això que has compartit amb nosaltres perquè crec que ens serveix molt bé per il·lustrar. Sí? Has parlat d'una cosa que jo havia dit a nivell teòric, que era, recordeu la piràmide aquesta? No? Tu has explicat el procés exacte de vèncer una resistència a un canvi. No? De primer, què és això del teatre, o sigui, la falta de coneixement, per què fem, no sé què, no sé quant, resistència al coneixement, després el puc, no? Pues va arribar un moment que hi deia sí puc, però no actuar davant de tothom, però puc tal, i després va haver-hi un pas de voler, perquè si no, no ho hagués fet, i va aconseguir pues, fer-ho, i a sobre va tenir un resultat positiu. Amb la qual clar, la seva autoconfiança, autoestima es va disparar a nivells sí? Fora d'aquesta galàxia. Això a vegades ens ha passat, alguna vegada ens ha passat a tots. Sí? O sigui que una cosa que tens molta dificultat, l'aconsegueixes i surts d'allà, bueno, a partir d'aquí ens menjarem el món. Bueno, després ve la realitat i ja et va com recol·locant, no passa res. Sí? O sigui, ara que està en aquesta fase d'autoconfiança excessiva, que és irreal, sí? És una autoconfiança irreal, perquè evidentment bueno, doncs, si aconseguir-ho. O sigui, jo penso que
precisament el que no faria seria posar-li en dubte, sí? O sigui, tornar a baixar, com qüestionar el que ha assolit. Clar que sí, és un assoliment, és un gran logro i molt bé que ho ha aconseguit. Més aviat el que faria seria reconduir-ho cap a que tingui un nivell de satisfacció més gran encara, que és com puc, per exemple, aconseguir altres a fer-ho. No des del soy el más mejor, soc el machito del grupo, sinó fes-te'l al teu aliat. Ara tens un expert entre el teu grup, que pot ser la teva segona mà, la mà dreta, que de passat descarrega de... sí, ho sento, és així, eh? Necessitem ajuts, no? Ningú funciona sol. Llavors amb ell li donaràs un lloc, un poder diferent, que és el poder per a, no per sobre de. O sigui, no és el soc el millor i vosaltres no sabeu tant com jo perquè he aconseguit això, sinó que soc capaç de acompanyar, ajudar i llavors sentir la satisfacció que en part segurament sentir en part, no? la teva satisfacció que deus tenir quan aconsegueixes fites com aquesta, que per cert felicitats, sí? O sigui, que pugui una mica posar-se ja més del teu costat, seria una cosa que jo faria, per exemple, sí? Com fer-lo el meu aliat, ja està. Això és un suflé, baixarà. Baixarà una mica, sí. Gràcies. Això que deia el company també a mi m'ha fet pensar amb el tema de l'autoconfiança. També personalment jo trobo que dona peu això a també nosaltres aclarir-nos la finalitat que té la nostra especialitat i la finalitat que té en aquest cas pels interns també, no? Podria ser, dic jo perquè m'ho dic a mi mateix també, no? Per què vols aconseguir arribar a triomfar, bueno, triomfar, a fer-ho molt bé? Aleshores això li pot donar amb ell i a nosaltres també el fet de descobrir que potser és millor més que l'èxit, o sigui, que què busques amb això, l'èxit o servir? O sigui, ser un producte o un treball o una obra d'art que serveix per transmetre coses, emocions, etc. No? M'ha fet pensar això. No tinc res a afegir, subratllar, sí que aquesta pregunta és interessant, no? I que a vegades cadascú s'orienta. Només faria un petit apunt que és, bueno, si la resposta és servir, la veritat s'ha de fer des d'un punt de vista molt, molt humil, diria jo, sí? Perquè si no servir des d'un altre aspecte i sense èxits, això és un camí molt difícil, molt de desert, no sé si em seguiu. En aquest sentit, us recomano la lectura d'un llibre que es diu La paradoja, de James Hunter, com us de l'adreço que puc escriure, seria HUNTER, James Hunter, sí? Que parla del lideratge des de... a aquest punt de vista, o sigui, el lideratge com la persona que lidera, la persona que serveix als altres. O sigui, és molt interessant, molt curtet, és molt ràpid i bueno, és un punt de vista molt interessant. Sí. Gràcies. Bueno, jo... Perdoneu, m'estan dient que potser s'està acabant el temps, més que res per no menjar-se... No, o sigui, per no menjar-vos la vostra pausa, només dir-vos que per suposat, moltíssimes gràcies i que si teniu, no sé, preguntes, coses que voleu preguntar-me, jo us deixo el mail, encantada de contestar-ho més de forma també personal o com vulgueu, a través, millor si no, de la comunitat d'aprenentatge, no? Podeu fer-li arribar les vostres preguntes i perquè no voldria que ningú es quedés aquí amb una inquietud, val? La darrera pregunta, doncs, gràcies. Bueno, més que una pregunta era en referència a el que havia dit ell, no? Que està molt bé la reflexió que has fet de que fos ajudant, perquè jo faig música, llavors de manera natural, ells clar, amb el seu instrument cadascú té molta feina, no? Llavors quan un ha après a fer una cosa, per simple que sigui, va amb un altre i li explica. I això no és que sigui, jo no ho agafo com que sigui un ego, oi, tu, jo què sé fer, tu encara no, que busques algú que no ho sàpiga fer, per tant jo... val, més que tu i t'ho ensenyo, sinó que també hi ha la doble vertent aquesta de que quan ensenyes una cosa, o sigui, és el reforçament de què l'has après, no? O sigui,
ho entens doblement quan ho entens, o sigui, quan ho expliques ho entens doblement, no? I llavors aquesta comunicació, no? És molt important, vull dir, jo la reforço en el meu taller, vull dir que és molt interessant això. Res, només volia dir això. I també, bueno, puntualitzar que per nosaltres, almenys per mi, jo crec, no? Els metaobjectius aquests, clar, per nosaltres no poden ser, almenys jo crec, anar molt enllà tampoc, no? Perquè vull dir, són coses petites, o sigui, aquí em sento lliure, aquí puc ser més jo, aquí, i llavors això m'obrirà portes a altres coses, no? Sí. Saps? Quan parlem, sí, perfecte. No, o sigui, almenys amb el meu i com ho veig jo. Jo no puc plantejar seràs el guitarrista del Copón ni seràs el cantante que te llevaràs a totes les xiques por delante, no. Que seria motiu poderós. O sigui, hi han de ser coses que els hi valguin per mi, Sí. El dia a dia, i quan s'acaba el dia, quan s'acaba la classe, ho faig per... Has après alguna cosa? Exacte. T'ha servit? Exacte. Saps? Sí. I que ho pensin, si els ha servit, si... Llavors jo ja estic contenta amb això, perquè ha valgut la pena aquella estona. No? Sí, és que fixa't, és que estàs parlant de metaobjectius, és que aquest concepte, entenc que, i potser igual no l'he explicat bé, però vol dir això, o sigui, no, metaobjectiu no vol dir aconseguir un objectiu físic molt gran, o sigui, ser un cantant famós. Volia dir això, precisament, quan ell diu aquí dins em sento més lliure, sí. El metaobjectiu té a veure amb valors grans com això, com la llibertat. Per això saps que estàs en el nivell últim. És sí. Això, em sento més lliure. Això, darrere d'aquí ja no hi ha res més. O més feliç, o més ple, o quan ensenyo al meu company el que he après amb el meu instrument i l'ajudo, aquí hi ha un metaobjectiu també molt gran darrere, que m'empodera molt. Sí? Soc capaç i a sobre puc acompanyar els altres... Això és, això era. Vale, molt bé, gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, ho deixem aquí. Gràcies a vosaltres. Sí.